Este vídeo está patrocinado per lo nostre. En el codi gent del món tindràs un descompte en tots els seus productes. Link en la descripció. Què passa, gent del món? Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri. Què passa, gent del món? Diuen que una jove amamanta els fundadors de Roma, designats per Déu Mart, que en l'antiga Xina existia el yin i el yang, i que l'emperador de Chade ho unifica tot. I que, segons el Popol Vuh dels maies, el món estava cobert per les aigües fins que emergí la terra. Tot això són els orígens mitològics de diferents civilitzacions al llarg de la història. I està clar que València no s'escapa, perquè el regne de València és una terra rica en història i llegendes. I algunes tenen que veure sobre l'origen mitològic o sobrenatural de València. Anem a contar-les! Encara que la majoria no són molt antigues, sinó que són recopilacions dels segles XVI i XVII, una època on se mira molt els temps antics, la Bíblia... Moltes d'aquestes històries les devem a Francisco Diago, un historiador que les recopila en el seu llibre Anales del Reino de València. I també a Pere Antoni Deuter, un interpretador de la Bíblia, que mescla fets històrics en mitologia antiga i pura fantasia. Per exemple, Deuter és famós per inventar la llegenda de que el pendó de la conquista de Jaume I estava en València. Però anem a lo que anem. Segons esta barreja d'històries mitològiques, trobem que... Després del diluvi universal, Tubal, el net de Noé, aplegà a la península ibèrica i fundà moltes ciutats. Entre elles, Sagunt, que seria la ciutat més antiga del regne. I posteriorment els saguntins limitarien fundant la seva ciutat Bessona, Segor, i la ciutat d'Edeta, actual Llíria. Així naixerien les primeres tribus iberes valencianes. També en eixa època apareixeria el déu egipci Horus, que després de vèncer a Set i vengar la mort de son pare Osiris, aplegaria la península per enfrontar-se al rei dels Tartessos i durant el seu camí per terres valencianes fundà la ciutat de Xàtiva i la consagrà al déu romà Mart. I els habitants de Xàtiva conquistarien les terres del voltant i fundarien la ciutat de Xàbia. També està la llegenda de que els ibers valencians podrien ser descendents dels habitants de l'Atlàntida o que la pròpia Atlàntida estava en l'Albufera de València, on testimonis grecs parlen d'una estranya civilització que dominava el llac. Llegendes gregues n'hi han moltes, com la que parla que foren els grecs, després de fer-se en Sagunt, els verdaders fundadors de la ciutat de València, a la que nomenaren Roma, que no té res que veure amb la Roma que coneixen tots, la capital d'Itàlia i de l'imperi romà. O que Hèrcules fon el fundador de Calp, a la que nomenà Ifac, com el penyó d'Ifac, després d'expulsar els fenicis d'eixes terres i fer-los fugir cap al sur, on fundarien una rèplica de la seva ciutat natal, en penyó i tot, Gibraltar. Finalment tindrien la mitologia relacionada amb Jaume I, també inventat per Pere Antoni Deuter, que diu que després de la conquista del regne de València ja no quedaven dones perquè havien sigut expulsades. Aixina que duria a 300 donzelles de Lleida per a que se casaren els seus soldats. I aixina repoblar el regne. Òbviament tot això no té cap base històrica, és pura fantasia. Una mitologia molt rica sobre el seu origen en la que conta València. Esperem que vos hagi agradat molt el vídeo, que li doneu like, compartiu-lo, subscriviu-vos, activeu la campaneta de les notificacions per a rebre notificacions de quan puig en vídeo. Si voleu classes de valencià en normes del Puig, el de veritat, el de casa, el de tota la vida, no el de les escoles que està catalanitzat, per si voleu aprendre com s'escriu realment o quines paraules són catalanismes, ací teniu un correu electrònic en el que podeu contactar amb nosaltres, que oferim aquestes classes. Ah, i si voleu camisetes o tasses com les que gastem en els nostres vídeos, com aquestes que són la tassa xeperudeta i la camiseta València, ací baix tens la tenda web de lo nostre, on pots comprar-les. Recorda que en el codi gent del món tindràs un descompte en la teua compra exclusiu per a tu, per ser seguidor d'este canal. Seguiu-nos en totes les nostres redes socials, Facebook, Instagram i Patreon, on podeu ajudar al canal, però sobretot... No te baixes del món!